Amics i amigues del Torre d'en Bar Actualitat, avui estem aquí al jardí de la Biblioteca Mestre Maria Antònia per entrevistar qui fins fa poc, fins fa 3 mesos, era conseller d'Educació del Govern de la Generalitat, Josep Bargalló, i amb ell també volem parlar d'altres temes, volem parlar de cultura, del català, i volem acabar parlant d'un tema en el qual ell és referent, com és el tema dels castells. Hola, bona tarda. Hola, bona tarda. Aquest estiu suposo que està sent molt diferent de l'anterior, oi? A nivell personal. Del tot. L'estiu passat vaig fer un dia de vacances i aquest no he treballat cap dia. O sigui que la diferència és evident. A banda d'això, l'estiu passat va ser un estiu de molta tensió, moltíssima tensió. Moltíssima tensió, però diríem que quan va arribar el juny, a final de curs, hi va haver satisfacció per poder mantenir doncs, tot el curs les escoles obertes. Sí, però diguem-ne, va ser molt dur. Va ser dur el temps que van estar les escoles tancades, cosa que va passar a tota Europa. Va ser dur tota la feina per tenir al setembre les escoles obertes, perquè hi havia molts interessos perquè no s'obrissin i moltes pressions, i va ser dur el dia a dia perquè va ser dur per les escoles i pels instituts, perquè no va ser gens fàcil, perquè ens enfrontàvem a una cosa que encara ara desconeixem amb molta de la seva magnitud, i perquè cada escola i cada institut és un món i cada aula és un món i les famílies, però jo crec que el resultat general va ser que contra, diguem-ne, opinions catastrofistes, les escoles van demostrar, i cada vegada que surten estudis està més clar, que eren un lloc segur pels alumnes, però no només eren un lloc segur pels alumnes, els alumnes no podien estar a casa per la seva formació, diguem-ne, de continguts, però també pel seu estat anímic, per la seva relació afectiva, per les famílies. Els alumnes havien d'estar a les escoles i als instituts, i això es va aconseguir. Sí. Hi va haver algun moment en què, per l'evolució de la pandèmia de la Covid, es plantegéssiu tancar les escoles, encara que fos un període molt curt de temps? A veure, durant l'estiu vam tenir moltes pressions perquè no les obrissin, moltes pressions. Algunes interessades i d'altres de bona fe. Algunes interessades perquè també hi ha un rerefons econòmic en què les escoles no obrin. Algunes interessades perquè també hi ha un rerefons en el fracàs de l'escola pública si no s'obria. I d'altres de bona fe, perquè hi havia qui creia que s'havia de tancar alguna cosa i es pensava que el que era més senzill era tancar les escoles. Un cop a les escoles obertes van patir moments també, van patir moments durs, però el dur va ser l'estiu. Aquest conjunt de pressions polítiques, socials, econòmiques i mediàtiques perquè no obrissin. Però quan parla d'econòmiques, de quin àmbit? Bé, doncs des de alguna escola concertada que era capaç, o privada, que es creia capaç d'oferir alternatives que la pública no podria, evidentment tot un segment d'interessos diguem-ne de la solució de la conciliació de la vida laboral i familiar amb una escola tancada, amb una escola oberta, doncs hi ha unes necessitats diferents i per tant hi ha també unes solucions econòmiques diferents, no? És evident, però jo crec que hi havia qui estava interessat en que, diguem-ne, el servei públic no funcionés. I jo crec que els dos serveis públics més importants, que són salut i educació, en els moments més greus de la pandèmia han demostrat que malgrat les retallades i malgrat insuficiències de recursos que estàvem intentant començar a revertir quan va arribar la pandèmia, doncs malgrat això són d'uns serveis que han funcionat a un altíssim nivell a casa nostra, perquè han mantingut les escoles obertes quan, per exemple, les tenia tancades a Alemanya o les tenia tancades al Regne Unit o les tenia tancades a França. I això, diguem-ne, crec que demostra la fortalesa del servei públic d'educació, malgrat tots els malgrats. Mirant enrere el període març-juny del 2020, s'haguessin pogut obrir llavors, ara amb la perspectiva d'aquest moment? Jo crec que s'haguessin pogut obrir sanitàriament, però hi havia una sensació pública que era difícil, Vam fer una obertura tímida al juny,
jo crec que massa tímida, però vist el context no podíem anar més enllà si volíem que el setembre, el que vam tenir molt clar de bon començament és, escolta, passi que passi el setembre ho vivim, per tant hem d'aconseguir obrir el setembre, i el que vam fer el juny va ser segurament massa tímid, però era el que podíem fer i era el que ens podia garantir que el setembre ho vist. Un altre tema que s'ha vist durant aquests mesos de confinament és el tema de les noves tecnologies, de l'ús de mòbils, de tauletes, d'ordinadors. Què n'hem après de tot això? Perquè vostè sempre s'ha vist com a defensor de l'ús del mòbil a les escoles, pedagògicament. Primer hem après que aquells famosos debats de tertúlies que hi havia abans de la pandèmia, doncs bé, eren molt antiquats, eren d'ideologia vintage. El mòbil, l'e-learning, les noves tecnologies no són la base del sistema educatiu, són eines. És a dir, quan es va començar la impremta va haver un debat semblant. Quan va començar, diguem-ne, a utilitzar-se pissarres i el guix va haver un debat semblant. Sempre hi ha hagut un debat quan s'ha introduït una nova tecnologia, però l'educació sempre ha d'utilitzar les tecnologies que existeixen i per tant era estúpid plantejar-se no utilitzar les tecnologies. Ara, la tecnologia no és la base de l'educació, és només una eina, com el llibre, com el guix, com la pissarra, com el joc, una eina a l'abast del profe i a l'abast de l'alumne. Ara, era estúpid negar-se l'eina i la pandèmia, amb algunes virtuts que ha tingut pel que fa als canvis d'hàbits socials, doncs és el demostrar que les noves tecnologies són una eina important pel món de l'educació. El problema potser era que a l'escola pública no tothom, hi havia una minoria que no tenia accés a aquestes... I els de la concertada. També, la concertada. Més. En el sistema educatiu. Més. I els de la concertada, en alguns casos, més. Clar, aquí hi ha un problema, hi ha diversos problemes per l'ús. El primer problema és que on està l'alumne, és a dir, la família, tingui xarxa. Que això no passa a tot el país, a tots els barris o a totes les cases. Un segon problema és que l'alumne i la família sàpiguen utilitzar les noves tecnologies, que això no passa en totes les famílies i no passa en tots els alumnes. I un tercer problema és que el centre educatiu tingui l'hàbit d'utilitzar aquestes noves tecnologies per educació. En els primers mesos de pandèmia ens vam trobar de tot. Des de llocs on no hi havia connexió, ja vam haver de portar kits de connexió, que no va ser fàcil, a famílies que tenien kits de connexió, però no sabien fer servir, i alumnes que no sabien fer servir, que això va ser més difícil. A hores d'ara jo crec que els kits de connexió ja han arribat a tothom, no crec, a hores d'ara els kits de connexió han arribat a tothom i s'ha aconseguit que una gran majoria de família i alumnat sàpiguen utilitzar l'eina, però insisteixo, és una eina, no és una metodologia. La nova tecnologia no és una metodologia educativa, és una eina educativa. Ampliant una mica la visió, vostè havia sigut conseller en el govern Maragall, de l'any 2003 i 2006, i ara torna a ser conseller en aquest govern, doncs, primer amb Quim Torra com a president i després amb Pere Aragonès com a vicepresident en funcions de president. Es comparava amb el Dragon Khan, aquell primer... Són dos moments molt diferents. Aquest ha sigut, suposo, un moment també complicat, però en què es diferencia? Ha canviat molt la política en aquests 15 anys? Clar, és que ha canviat tot. És a dir, el primer tripartit era, diguem-ne, una actuació quirúrgica necessària després de molts anys de pujolisme. És a dir, el país necessitava un canvi, era evident. El primer tripartit tenia un president amb una figura política molt forta, que era Pasqual Maragall. Era una figura política forta per la seva trajectòria prèvia com a alcalde de Barcelona, tot el que havia significat per la ciutat de Barcelona la seva alcaldia, però després per ell mateix. I després hi havia una altra cosa que també era molt dura, que era el nou estatut. Teníem molt clar que el nou estatut venia a col·lusionar la política catalana. És a dir, la fi del pujolisme era una primera ecolosió de la política catalana, l'Estatut era una segona gran ecolosió de la política catalana. I després vam tenir problemes, com el cas del Carmel, que gairebé ningú se'n recorda potser, però que va ser... Sí, va ser complicat. I una oposició molt dura també teníeu, per part de Convergència. Teníem una oposició... del govern després de 23 anys. Una oposició molt dura per part de Convergència, sí.
i una oposició molt dura per part de Convergència que es veia en alguns mitjans que eren fidels aliats de Convergència. Però en canvi no hi havia el poder de les xarxes, que ja ara... No existien, quasi sí, internet i poca cosa més. En segon lloc, ara què teníem? Home, teníem que veníem de l'1 d'octubre, teníem l'anterior govern a presó a l'exili, hi havia el 155, que sembla que la gent s'ha oblidat, però va ser una feinada en el camp de l'educació retornar abans del 155, va ser una feinada. Però clar, teníem la gent, el govern a la presó a l'exili, teníem una minoria parlamentària, i a més la pandèmia. Ja. Jo, si em permeteu, ja sé que pot semblar una miqueta, diguem-ne, irrespectuós, però per a mi la Marta Rovira, que estava a punt d'anar a l'exili, que ja sabia que anava a l'exili, i l'Oriol Junqueras, que ja estava a la presó, em van proposar per ser conseller d'Educació, em van dir, bueno, ja saps, hi ha probabilitats que vagis a la presó o vagis a l'exili. Però... Això com es planteja? Des del punt de vista personal? No, és a dir, em van dir, ja saps, hi ha possibilitats que te'n vagis a la presó perquè jo estic a la presó, em deia l'Oriol, o que puguis anar a l'exili, perquè jo potser aniré a l'exili, em deia la Marta. No? I jo sempre els he dit posteriorment, escolta, però no em vau avisar de la pandèmia. Ja em vau avisar de la presó i l'exili, doncs va, som-hi, ja tirem endavant, però de la pandèmia no em vau avisar. Bé, clar, és que és això, és que el govern ja era complicat per si mateix, per la situació tota aquesta, però clar, la pandèmia ha estat una bestialitat, ha estat una... La gestió de la pandèmia ha estat molt fart, molt bèstia, molt bèstia. El dia a dia, dintre del govern, ha de ser molt... A veure, jo al començament no, però a partir del maig-juny vaig entrar a formar part d'un comitè de govern que ens reuníem 3 vegades a la setmana prèviament al Procicat. I el Procicat no prenia cap decisió que prèviament no hagués passat per aquest comitè de govern, que era un comitè del president primer i el vicepresident després, amb uns quants pocs consellers. Era molt bèstia. Era molt bèstia perquè el Procicat acabava prenent la decisió que volia, però nosaltres fèiem, diguem-ne, tots els informes previs i les propostes. Clar, era molt bèstia, perquè era molt bèstia la informació que et venia del món sanitari. Molt bèstia. Era molt bèstia la realitat. Era molt bèstia les decisions que havies de prendre, de decidir tancar o no tancar una cosa. Era molt bèstia el sector aquell que... Apretava, clar. Que era molt bèstia tot, però a vegades eren reunions un dissabte, el dia que prèvia al començament de curs, per dir-ho així, un dissabte de les 9 del matí a les 10 de la nit. Reunions, diguem-ne, 3 fixes, però a més un munt. I a més amb moltes tensions, perquè, clar, és a dir, rebíem tensions del món sanitari, rebíem tensions de la societat, rebíem tensions del món econòmic, havíem de prendre decisions, i a més cadascú de nosaltres ens ho miràvem des del nostre punt de vista. Bé, jo, diguem-ne, és el més bèstia que he viscut, més que en el primer tripartit. Aquesta part de la pandèmia ha estat una tensió molt forta, perquè a més rebies molts inputs, eres conscients de moltes realitats, sabies que prenguessis la decisió que prenguessis, algú en sortia perjudicat segur. No era fàcil decidir tancar bars i restaurants, o no era fàcil... Tot era molt difícil, però clar, la informació que ens arribava dia a dia o hora a hora del món sanitari era molt bèstia. Jo, en aquest sentit, sempre agrairé a l'Argimon, que no era conseller, però en aquest grup de consellers que ens reuníem 3 vegades a la setmana també hi participaven tècnics del govern, i l'Argimon era un d'ells, que sempre dèiem, quan li dèiem, bueno, Josep Maria, i ara què passarà? I em deia, no tinc ni idea. I això per què passa? I em deia, no en tinc ni idea. I sempre li agrairé que intentava dir, bueno, hi ha hipòtesis, i t'explicava les hipòtesis, però et deia, afirmació rotunda, no te'n puc fer cap. Són hipòtesis.
jo he agraït, com a persona de formació humanista, aquests científics que t'han formulat hipòtesis, que han intentat buscar el perquè de les coses, però sempre he acabat dient, però escolta, no hi ha res segur. I he acabat malfiant-me del científic que m'ha dit, no, això és segur, perquè al final resulta que no ho era. Al final resulta que no ho era. I això, amb l'Argimon, jo sempre li he dit, perquè a més amb l'Argimon vam treballar molt l'estiu. És a dir, l'estiu passat, 4 persones del Departament d'Educació, jo i 3 més, i 4 persones del Departament de Salut, el conseller Vergés, l'Argimon i 2 més, vam estar tot l'estiu treballant cada dia i dient-nos de tot per telèfon i per videoconferència per preparar-ho. I preníem una decisió i l'endemà la canviàvem. I teníem un argument que ja ens el creiem definitiu i et venia l'Argimon i deia, escolta, acaba d'aparèixer un estudi a Austràlia que diu que és l'estudi d'Austràlia. I llavors aquests científics, com la doctora Clara Prats, que farà el pregó de la Festa Major de la Torre, perquè són aquests que anaven dient, diguem-ne, una munió de possibilitats, anàlisis diferents, i acabaven dient, escolta, jo recordo que la doctora Clara Prats, quan jo li deia, escolta, li deia al mes d'agost, jo vull saber què passarà al setembre, l'octubre, el novembre, i em deia, mira, jo sé què passarà la setmana que ve, t'ho puc dir? Intueixo què pot passar d'aquí 15 dies, no tinc ni idea de què passarà d'aquí 3 setmanes, per tant, no em preguntis què passarà d'aquí un mes, que no t'ho puc dir. Bé, me posava dels nervis perquè, ostres, jo he de prendre una decisió sobre d'aquí un mes i ells no saben què passarà, però com a mínim els agraïa la sinceritat i el que m'expliquessin per què no sabien què passaria d'aquí un mes. En aquell govern, en aquell inici de pandèmia, al capdavant del govern de Quim Torra, que ja es coneixien perquè va ser l'editor de l'últim llibre, els 7 dies de Pere Romeu. Aquí darrere tenim la biblioteca. Sí, el vam presentar, me'n recordo. Aquí el Quim Torra i jo vam presentar el llibre. Ell l'editava i jo l'havia escrit, sí. Se l'ha maltractat a Quim Torra des del punt de vista mediàtic, de xarxes, de la gent? Vull dir... A veure... Si han treballat colze a colze molts mesos... Sí. A veure... mediàticament, cada mitjà té els seus interessos econòmics, socials i polítics. I ja està, ja els té. Hi ha mitjans que no en tenen, sí, però són mitjans molt petits. Els mitjans grans, tots tenen interessos econòmics, socials i polítics, i per tant, a la notícia petita o el fet, diguem-ne, el succés luctuós o el partit de futbol, i no, el futbol no m'hi poso perquè segurament també hi ha els seus interessos, diguem-ne, la notícia petita són lliures, però a l'anàlisi del que fa un president d'un govern no ho són. I l'anàlisi que fan té a veure amb aquests interessos socials, econòmics i polítics els quals representen. I les xarxes? De les xarxes és un, diguem-ne, abocador de gent diversa que diu coses diferents. És evident que l'unionisme sempre desprestigiarà qui sigui president de la Generalitat independentista i també és evident que dintre l'independentisme hi ha interessos diferents. També és cert que el Quim Torra amb l'afer de la pancarta, etc., doncs va donar munició a aquella gent que vol fer de l'anècdota categoria. La pancarta era una anècdota, però és evident que hi ha gent que en va voler fer categoria. I l'ambient que hi havia entre el govern era tant, així parlant molt col·loquialment, a hòsties entre Junts i Esquerra o no? És aquesta percepció que ens ha arribat amb aquests mitjans, xarxes, etc. Tots els governs de coalició, és a dir, recordo, els governs del pujolisme, que eren governs d'una coalició però no era un govern de coalició, era un govern monocolor, i unes bufetades internes entre Unió i Convergència de cal Déu. Molt bé. En els governs de coalició, diguem-ne, que és una coalició perquè són grups parlamentaris diferents, hi ha a tot arreu tensions. N'hi ha al govern de Catalunya, n'hi ha als governs municipals, n'hi ha al govern de Catalunya, n'hi ha al govern de l'Estat i hi ha els governs dels diversos estats. O sigui que ja està, és normal. Les tensions que jo he viscut en el govern Torra-Aragonès, per dir-ho així, no han estat superiors a les que vaig viure internament polítiques, partidistes, en el govern Maragall, no han estat superiors, i jo he acabat tenint una bona relació amb alguns
amb alguns consellers o conselleres de Junts amb els quals ens hem entès molt bé i amb d'altres no ens hem entès tan bé. Però en els debats pandèmia, per exemple, hi havia moments que sí que hi havia opcions diferents a prendre decisions que tenien a veure amb els partits, i hi havia moments que no. Jo amb algun conseller de Junts, fins i tot, diguem-ne, prèviament i posteriorment a les reunions parlàvem per intentar que allò que creiem nosaltres que s'havia fet, doncs ho veiés la majoria de gent, i això ho fèiem amb un parell de consellers, conselleres de Junts, abans o després de reunions parlàvem perquè teníem criteris semblants sobre fets concrets en el cas de la pandèmia, per exemple. Des va arribar ja el relleu, va entrar Pere Aragonès, ja hem dit, com a vicepresident en funcions de president, que és un perfil totalment diferent, molt més jove. Pràcticament suposo que a Pere Aragonès l'ha vist quasi néixer políticament, perquè... Jo l'he vist néixer políticament gairebé, sí. I créixer políticament... I està molt de temps sense veure'l, vull dir que no... No, vull dir, créixer políticament, com el definiria Pere Aragonès? A veure, primer hi ha un Pere Aragonès que desconeix molta gent, o la majoria de gent, perquè no és la imatge mediàtica que es dona d'ell, que és un Pere Aragonès molt irònic. Fa imitacions de veus Si això ha arribat a alguna cosa, que podrien sortir al Polònia perfectament, i a més, no només imita la veu, sinó que hi posa ironia. Ja aquest Pere Aragonès. I llavors hi ha un Pere Aragonès també molt afable, molt preocupat per la gent que treballa amb ell. I en aquest sentit, diguem-ne que em semblaria més el Pasqual Maragall, en aquesta part d'ironia, en aquesta part de preocupat. Però hi ha un Pere Aragonès molt format en qüestions d'economia, que aquest m'ha sorprès, perquè aquest no el coneixia tant, i aquest m'ha sorprès, aquest l'he conegut, i molt pencaire, evidentment, amb tots els problemes que té per la pressió mediàtica, els problemes que té per les xarxes que s'hi oposen, però jo crec que en aquest sentit és un bon gestor, que crec que ara té l'oportunitat no només de continuar gestionant bé, perquè com a vicepresident conseller d'Economia ha estat un bon gestor, sinó que fa, diguem-ne, una força política que això no es pot agafar fins que no s'exerceix, i no s'exerceix fins que no es té el lloc d'on exercir. I ara comença a tenir lloc des d'on exercir el fer aquesta talla política. Mirant cap aquí a Torredembarra, vostè va ser regidor durant 8 anys aquí a Torredembarra, cap de llista també 3 cops, i ara l'Esquerra governa en majoria absoluta. No sé si sent una sana enveja d'aquesta situació actual del partit aquí a Torredembarra. A veure, O jo va ser el començament tota aquella etapa per arribar en aquesta situació? És a dir, jo vaig entrar al Parlament l'any 92 per Esquerra, i Esquerra era l'únic partit que portava la independència en el seu programa. I vam ser 12 diputats. I se'ns enfotia al Parlament tot Déu. Vull dir, se'ns enfotia de nosaltres, perquè érem independistes, tot Déu. Amb el discurs aquell, els que encara ara són unionistes, esteu bojos, i amb el discurs dels que ara són independentistes però no eren se us passarà amb l'edat. Doncs bé, hem crescut, ha crescut l'independentisme, molts dels que ens deien que se us passarà per l'edat, doncs amb l'edat s'han trobat independentistes, perfecte, genial, 112 en el Parlament no anàvem enlloc, això és evident, i el partit ha crescut l'independentisme i ha crescut el partit, per tant, diguem-ne, jo vaig fer una reunió ja fa 2 anys, sent conseller, amb una quarantena d'alcaldes i regidors de la Plana de Lleida. I què els hi vaig dir? Estaven tots preocupats pel futur. Els vaig dir, escolta, aquesta reunió, l'any 92, quan vaig entrar jo, era amb un alcalde i 3 regidors. I ara sou aquí una quarantena d'alcaldes.
I no ha vingut tot l'equip de govern perquè no hi cabríem. Escolta, que és difícil, sí, que hauríem de ser més, sí, però hem crescut molt. Bé, doncs és aquest creixement, però a més també és la bona gestió de l'Eduard Rovira en l'anterior legislatura. És a dir, la majoria absoluta d'Esquerra a les últimes municipals jo crec que s'ha de llegir primer per la bona gestió d'Eduard Rovira i els regidors en l'anterior legislatura, que si no, no s'hagués crescut, després pel creixement del partit a tot Catalunya i després per, diguem-ne, errors dels altres partits. Clar, si els altres partits s'equivoquen, tu te n'aprofites. Jo crec que és la suma de les tres coses, de la bona gestió de l'alcalde i dels regidors de govern de l'anterior legislatura, de la crescuda del partit a tot arreu i dels errors dels altres. Sempre he dit, això recordo que m'ho he dit alguna vegada fa temps, que la política municipal és molt dura, és potser fins i tot més dura. És molt diferent, és molt diferent. És a dir, si tu ets regidor i vas a comprar el pa, tota la gent que està al fort diu alguna cosa de la teva feina. No està, és lògic, eh? Tu ets conseller d'Educació, estàs decidint la construcció de 40 instituts, però tu te'n vas a comprar el pa i ningú et diu res. Ningú et diu res. Ningú et diu res. I fins i tot, diguem-ne, tu estàs en la pandèmia decidint tancaments i no et diu ningú res. Tu ets regidor i es talla l'aigua en un carrer i et truquen a casa dient se me talla l'aigua al carrer. I tu ets conseller i estàs decidint tancar bars i restaurants i no truca a casa ningú dient per què m'es tanques bars i restaurants. Hi ha aquesta gran diferència. I després hi ha una altra cosa, que a mi sempre em passa. Jo vaig decidir-ho jo i m'hi vaig capficar, que el pati de les monges, que donava al carrer, deixés de ser pati del Pere Badia per passar a ser plaça. És allò que hi ha davant de la Font de Coca. Sí, sí. I, quan jo vaig entrar de regidor, hi havia una tanca, i vaig tirar a terra la tanca. Cada vegada que hi passo me'n recordo. Jo vaig estar al Catllà dissabte passat. Al Catllà, quan vaig entrar jo de regidor, amb l'alcalde vam decidir construir un edifici nou per la part de secundària en d'escola. Jo com a conseller vaig posar la primera pedra, vaig anar a veure les obres i vaig anar a inaugurar-les no, perquè hi havia pandèmia, però a veure com hi havia nanos. Vaig al Catllà, però no sento aquell institut com a meu, perquè no és. Però en canvi aquell tros de plaça la sento, és a dir, la proximitat de la política local també fa que te sentis més proper a les coses que fas. Això té coses positives i té coses negatives. I a més hi ha una altra cosa, que aquí sí que ho dic a favor de la gent que treballa als ajuntaments. La maquinària de la Generalitat és molt més potent que la dels ajuntaments. És a dir, com a conseller d'Educació, allò que creus que s'ha de fer ho pots fer més fàcilment amb la maquinària que tens que com a regidor d'un ajuntament. Que és molt més difícil fer-ho amb la maquinària que tens. És lògic, i suposo que, per tant, ser diguem-ne, president del Consell d'Europa doncs és més fàcil perquè tens més maquinària. Això és una qüestió de gradació de la institució, però és evident que la política municipal és dura en aquest sentit i la política municipal té pocs recursos. L'altra cosa és, evidentment, que en la política a nivell nacional els moments de tensió són més durs, és a dir, la tensió de la pandèmia que ha pogut tenir un alcalde no és la tensió de la pandèmia que ha tingut un conseller, això és evident. Però vaja, la política municipal té un nivell de duresa i d'incomprensió molt alta. Pel volum de població i l'evolució també demogràfica de Torredembarra hi caldria una quarta escola? A veure, dic ara, jo no sé com ha anat la matriculació enguany, o com acabarà anant al setembre, perquè la matriculació final és al setembre quan és efectiva. Però el cert és que si bé Torredembarra està augmentant en població, com tots els pobles de la costa, i a través de la pandèmia s'ha augmentat, a nivell de tot el país hi ha hagut una baixa natalitat i enguany a tot Catalunya hi haurà molts menys alumnes de P3 que anys anteriors. A Barcelona et deien, escolta, ens està marxant gent.
Aquí ens deien, ens està arribant gent, aquí vol dir Cambrils, Sitges, Calafell, Palafrugell. Però després la matrícula no es va notar. Això què volia dir? Doncs volia dir que potser no hi havia tanta gent que marxava, o gent que marxava però tornava a Barcelona, o gent que estava als dos llocs perquè una part de la família treballava presencialment, una part feia teletreball, bé, no sé. I ens esperava i no es va donar. No sé les d'enguany. Això s'ha de mirar amb dades reals, perquè, diguem-ne, el que no es pot fer és fer escoles, perquè està baixant molt a tot Catalunya el P3 enguany, i per tant el que no pot fer és escoles innecessàries, però s'han de fer les escoles necessàries. En principi, amb les dades de matriculació del setembre passat, hi havia una oferta, vull dir, l'oferta era suficient. L'oferta era suficient. I a secundari també. Ara, si hi ha una evolució demogràfica real, que vol dir més alumnes matriculats, s'haurà d'estar atent. Ara, insisteixo, la baixada a tot Catalunya del P3 d'enguany, a llocs de costa que han dit un augment demogràfic, el que ha fet és equilibrar, i per tant que no hi hagués baixada, no que hi hagués augment. I a molts llocs hi ha hagut baixada, a Barcelona ciutat hi ha hagut baixada a P3, a tot Catalunya hi ha hagut baixada a P3, però a llocs com Barcelona ciutat n'hi ha hagut de manera molt clara, i fins i tot, diguem-ne, això ja ho vaig dir al setembre, i encara el vaig gestionar allò com a conseller, perquè a l'educació treballes a un any vista. Diguem-ne, la decisió que vaig prendre, i a més amb Josep González Cambray, que era el director general de centres educatius i era el que havia de prendre la decisió amb mi, i per tant la mantinguda el conseller González Cambray, era mantenir escoles obertes, és a dir, no tancar escoles, que potser amb el número l'haguéssim hagut de tancar. Però perquè justament, primer per baixar ràtios, però després per, diguem-ne, acabar de controlar aquests moviments. Que fins que la pandèmia no acabi, aquests moviments no acabaran d'estar clars. Aquests moviments demogràfics interns, però hi ha la demografia que baixa la natalitat i això, diguem-ne, repercuteix a l'escola. Parlant de les escoles, el que veiem a les escoles, siguin públiques, privades i de poblacions molt diferents, és que al pati es parla cada cop més castellà, més pressió del català, del castellà sobre del català. Jo és que, perdonaràs, Jordi, sí. A mi m'emprenya això. M'emprenya, és a dir, al pati es parla el que es parla al carrer i el que es parla a les xarxes. És a dir, el pati de les escoles no és una cosa aïllada. No, però vull parlar com a exemple en general de la societat. No, però és que, és a dir, per exemple, aquesta enquesta que ha sortit de Barcelona, en què es parla menys català ara als joves que fa no sé quants anys, l'enquesta diu això, és preocupant, sí, molt, sí, però qui ha publicat l'enquesta no ha fet veure que l'univers en què ha estat no era el mateix, i B, respecte a l'última enquesta electoral, ha augmentat molt els joves no nascuts a Barcelona. Això què vol dir? Que una part dels joves de Barcelona han anat a viure fora, les famílies, i per tant, ara el que hi ha a Barcelona és molta més gent jove no nascuda a Barcelona que anys enrere. Aquesta gent jove no nascuda a Barcelona és una gent que utilitza majoritàriament el castellà, en part perquè venen de Llatinoamèrica, però en part també perquè és la llengua, diguem-ne, de les xarxes, del carrer. Llavors, el pati de l'escola és un reflex de la societat. Canviarem la societat canviant el pati de l'escola? No. Canviarem el pati de l'escola canviant la societat? Sí. És a dir, el pati de l'escola no canvia la societat. Si la societat canvia, es nota en el pati de l'escola? Sí. Aleshores, estem en una societat dominada per les noves tecnologies on el català és minoritari. Per què és minoritari? Perquè l'Estat no ajuda, sí, l'Estat fa tot el possible perquè no hi sigui. És minoritari perquè les empreses tecnològiques
se'ls han refot les llengües i per tant com menys llengües tinguin millor per ells, que menys costos tenen. Sí, evidentment. Però també en part perquè des de, diguem-ne, els sectors més preocupats per la llengua, de vegades s'ha fet no s'ha tingut en compte aquesta necessitat de les noves tecnologies. I en aquest sentit, per exemple, tots els que d'una manera o altra hem estat responsables, ni que sigui de molt de lluny, com és el meu cas, de la gestió de TV3 dels últims anys, no d'aquests últims, dels últims anys, jo crec que TV3 ha pres decisions contràries a apropar-se a la gent jove. Tancant canals que eren per gent jove, no apostant per les noves tecnologies en el moment que tocava, sinó tard, fent a vegades una programació molt allunyada. I en aquest sentit... Es queden els joves i els infants amb una manca de referents, que s'ocupen referents castellanoparlants. Sí. I ja està. I això és evident. I per tant hem de fer un gir social, i el gir social han de ser les noves tecnologies i també, diguem-ne, evidentment, aquell compromís particular del parlant, que no fer relaxació. Ara no hem de posar damunt l'escola, diguem-ne, la solució. Parlar de l'escola més com a símptoma. L'escola forma la gent jove perquè pugui parlar en català i en castellà. Llavors la gent jove decideix que parlar en funció del que necessita, del que vol i del context on està. L'escola fallaria si no formés la gent jove per parlar en català i en castellà. Les formes, sí. L'escola, als últims anys s'ha de fer un petit canvi, que era que l'ensenyament de llengües era un ensenyament més basat en la llengua escrita que en la llengua parlada, el de llengües, no el català, el de llengües, més en l'escrita que en la parlada. Per exemple, en les proves aquestes que es fan de coneixement de llengües intern del sistema no hi havia prova oral, per tant, quan es deia els alumnes catalans tenen aquest nivell de competència de català i de castellà i d'anglès, es deia sobre la llengua escrita, no sobre la llengua oral. I en canvi estem parlant de parlar la llengua, no estem parlant d'escriure-la, estem parlant de parlar-la. I aquests sí que ja fa 2 anys, justament abans de la pandèmia, havíem començat a fer el canvi de més oralitat a l'ensenyament de llengües, i que passa que la pandèmia ha trasbalsat moltes coses i també molts canvis previstos que no eren el moment de poder-los fer. Tot i que a la vegada la pandèmia, com que ens ha fet teletreballar en algun temps, s'ha demostrat que la part de parla és la més important de l'educació, més que la part d'escriptura, que és clau, però una llengua la domines quan la parles. I hem acabat a vegades produint gent que sabia escriure però no sabia expressar-se. Però insisteixo, aquest és un tema social, és un tema de l'ús de la penetració de la llengua en les noves tecnologies i en la modernitat. Acabem parlant, com hem dit al començament, de castells, perquè si hi ha un món en què el contacte sigui tan intens és el món dels castells, i portem 1 any i mig que pràcticament només hem vist pilars, i parlant amb algunes colles, la preocupació castellera, la preocupació que tenen més preocupació pel punt de vista social, de mantenir el caliu de la colla, que no pas fins i tot del tema dels castells. Com sortirà el món dels castells? El món dels castells ha viscut al llarg dels seus, diguem-ne, 3 segles d'història, diversos moments d'aturada absoluta per culpa de pandèmies, diversos moments. En el segle XIX, per exemple, diversos moments, o d'aturada absoluta per guerres. Per tant, no és la primera vegada que el món casteller està 2 anys sense fer castells. Sempre s'ha recuperat, I s'ha recuperat per anar millor, sempre s'ha recuperat per anar millor. Per tant, diguem-ne, no havia passat mai, havia passat. Jo crec que la gent del món de castells té ganes de castells. Que la recuperació serà lenta, segur, és a dir, que l'endemà no es faran els castells que es feien abans de, segur, dic l'endemà, potser cap 2 mesos sí.
La gent de necessitat de fer castells la té, de trobar-se la té. La gent també ha entès que els castells per les seves pròpies característiques són el més contrari a la Covid. És a dir, les mesures de seguretat als castells eren impossibles. És a dir, s'haguessin pogut continuar fent els correfocs, justament perquè els diables ja duen mascareta, per dir-ho així, perquè ja no hi ha aglomeracions. S'haguessin pogut continuar fent els correfocs amb unes mesures que evidentment en alguns moments no es podien fer, però ara ja s'estan fent aquestes mesures. Els castells és molt complicat. Va haver-hi algú que va fer una anàlisi, va fer allò dels grups bombolla. Diu, grups de bombolla de 20, sí, grups de bombolla de 20 no és una colla castellera. Vull dir que, per tant, els grups de bombolla de 20 estan molt bé per trobar-se al local d'assaig i anar veient-se, però una colla castellera necessita, és a dir, els castellers de Vilafranca o la Vella de Valls o la Jove de Tarragona o la Jove de Valls o Omnius de Terrassa necessiten grups de bombolla de 300. O fan grups de bombolla de 300 o no fan. I amb 300 arriben no als castells màxims. No? Doncs això, però jo crec que com els castells van superar totes les anteriors pandèmies, dic que n'hi ha hagut, pandèmies de còlera, en el seu moment que van aturar actuacions durant un any o durant més d'un any, i per tant en aquest sentit no és cap novetat, i per l'altre cantó jo crec que les ganes, la necessitat, i a més les colles tenen ara una cosa que no tenien en aquells moments de pandèmies anteriors al 19, que és un lloc on trobar-se. Si tu tens un lloc on trobar-se, la retrobada és més fàcil, perquè clar, obres la porta una altra vegada, i jo crec que en aquest sentit no em preocupa. Sí que s'haurà perdut gent, és a dir, aquell pas de l'enxaneta del pont de dalt cap a pisos inferiors potser en algun cas ja s'haurà perdut, perquè durant 2 anys el nano o la nena han crescut, i perquè amb allò d'agafar nous enxanetes i ensenyar-los on s'ha fet, per això et dic que la recuperació serà lenta, però es donarà i tornarem a estar on estàvem, segur. Molt bé, i per acabar, no sé quins són els plans de futur? Està escrivint alguna cosa? No, els plans de futur, jo aquest estiu he aprofitat per fer les vacances que no vaig fer l'estiu passat, ordenar papers, i diguem-ne, jo crec que coses a fer ja sortiran, sens dubte. I idees sempre n'hi ha, però també jo crec que era bo parar, era bo descansar, era bo... També he estat al començament ajudant el nou equip del Departament d'Educació amb coses que m'han demanat. Ara a l'agost em paren de demanar coses perquè estan fent vacances, però vull dir, en aquest sentit, diguem-ne, no em preocupa perquè coses a fer sempre n'hi ha i sempre n'hi haurà. Molt bé, moltes gràcies i fins una altra. A vosaltres.